jo soc el David Izaguirre, estic a l'àrea de climatologia, l'equip de canvi climàtic, i us parlaré d'una altra xarxa de monitoratge que tenim al Servei Meteorològic, la FENOCA. No passa? No passa. Ara? Ara sí. Només com a recordatori, perquè no estigueu al cas, la fenologia justament estudia la influència dels factors climàtics en aquells fenòmens estacionals o periòdics que es produeixen a totes les espècies. Llavors, nosaltres diferenciem com a cada estadi fenològic, els anomenem fenofases, i un estadi més seria l'aparició dels primers períodes de vol de les papallones, o l'aparició i desaparició, arribada i marxa d'ocells migradors, o les fenofases corresponents a espècies vegetals comprendrien des de la sortida de la fulla, per les espècies caducifòlies, la floració, la maduració dels fruits i després la senescència o la caiguda de les fulles. Una de les coses que fem en l'equip de canvi climàtic és el butlletí anual d'indicadors climàtics, informe complet, vol dir que són 124 pàgines, amb totes les dades de les estacions i tot això. El que fem nosaltres és una anàlisi a llarg termini. A llarg termini vol dir que a climatologia treballem en sèries de dades que siguin contínues, siguin interrompudes i homogènies durant un període mínim de 30 anys. Llavors, fins que tens 30 anys de dades contínues, perquè sí que van passant moments que per diferents motius es trunquen i llavors ja deixen de tenir la consistència o la robustesa que podrien tenir per treure després fer estudis i conclusions. Per exemple, considerant l'evolució de la temperatura mitjana anual a Catalunya des de l'any 50 el zero seria la temperatura mitjana, i llavors el que són anomalies negatives que vindrien del zero cap a baix, entre cometes, anys freds, serien tots els que estan marcats en blau, i entre cometes, anys càlids, les anomalies positives que estan per sobre del zero. Llavors fixeu-vos particularment aquests últims anys que hem tingut, el 22 i el 23, com està disparat això molt per sobre de la mitjana. Això es tradueix en canvis en els extrems climàtics. Hi ha un patacol de pàgines, només he volgut posar aquest parell com a exemple. D'una banda tenim els dies de calor. D'una banda tenim els dies de calor, que són aquells dies en els que la temperatura màxima supera els 30 graus. En aquest interval, des de l'any 50, hi ha quasi un mes de dies més que se supera la temperatura dels 30 graus. Aquí en cercles, el tamany del cercle et diu, la resolució no es nota massa bé, però vindria a ser que hi ha una mitjana de 4 o 5 dies més per decenni que aquesta temperatura de 30 graus es supera. En el cas concret de la temperatura nocturna encara és més, no sé si divertit seria la paraula, perquè sí que tenim analitzades sèries de 30 anys per nits tropicals, entenem com a nits tropicals aquelles en les que la temperatura mínima no passa dels 20 graus. Però, tal com està avançant el canvi climàtic, hi ha hagut un reajust. Ara ja estem parlant de nits tòrrides, en què la temperatura mínima a la nit no baixa de 25 graus, però encara no tenim 30 anys de dades continus com per poder-ho validar, i arran d'aquests 2-3 últims anys, amb la temperatura disparada que heu vist abans, ara ja estem parlant de nits rodents, perquè ja hem tingut aquests 2 anys nits on la temperatura no ha baixat als 30 graus, la mínima, Llavors, això ja té impacte sobre la salut de les persones i tot en general. En el cas de la precipitació acumulada, la idea seria la mateixa. El zero és la precipitació acumulada anual, les anomalies negatives serien per sota del zero, entre els anys secs, i les anomalies positives per sobre del zero, els anys, anem a dir, plujosos. Llavors, fixeu-vos altra vegada, aquests 3 últims anys que portem, la famosa sequera dels 3 últims anys, a l'any 2021 vam estar a un 25% menys de precipitació acumulada anual, ja ens anem al 30 a un 30% menys a l'any 22 i a l'any 23 fins a un 40%. Això és acumulat anual com a mitjana de Catalunya, cada lloc té les seves especificitats. I pel que fa al total de la precipitació acumulada, no és que hagi variat gaire, però sí que tenim aquesta dada que des de l'any 1950 està plovent un 17% menys. Estem al clima mediterrani, les precipitacions es produeixen majoritàriament a la primavera i a l'estiu. A la primavera només han
reduït un 4%, la tardor penso que era sobre el 15%, no ha sortit aquí sencer, no passa res, però sobretot fixeu-vos que a l'hivern i sobretot a l'estiu les precipitacions han disminuït un 35%. Afegim el panell intergovernamental al canvi climàtic, va treure l'any passat el sisè butlletí, i una de les conclusions que ells diuen ja sobre els efectes adversos del canvi climàtic provocat per causes humanes és això d'aquí, l'afectació sobre els ecosistemes i la biodiversitat, particularment ecosistemes terrestres, aquàtics i oceans. I aquí ja dic directament que hi ha una tendència a que s'alteri l'estructura dels ecosistemes i particularment l'estacionalitat de les espècies que hi viuen. Tornem a la fenologia. I en aquest cas concret, a més, afegeixen que l'àrea de la Mediterrània és un hotspot, un punt calent, que patirà particularment per precipitacions, diguem-ne, més que heavy, jo diria que són xàfecs d'aquests molt intensos. Recordem que, per exemple, per posar un exemple, el Canadà han tingut inundacions l'any 2018, 2021 i 2023. En 5 anys hem tingut 3 vegades episodis d'inundacions. O sigui que, una cosa a considerar. L'altra cosa a considerar seria això. Fixeu-vos que aquí inclús posen 3 estrelletes d'afectació, que és que a l'àrea mediterrània tindrem, doncs això, no? Unes temperatures càlides superdisparades. I l'altra cosa que es desprèn d'aquestes dues coses també és l'efecte que això tindrà sobre els ecosistemes i l'agricultura. I ens tornen a posar com un punt calent, que patirem particularment els efectes d'aquests canvis. Llavors, en tot això, per què s'ha fet de fenologia? Doncs perquè els organismes són sensibles a aquests canvis. Llavors, cadascun, dintre de les seves maneres i possibilitats, responen com poden. Així com nosaltres hem triat, particularment, ara us explicaré més en detall, aquestes 3 tipus d'organismes, unes quantes espècies d'ocells, unes quantes de papallones i unes quantes vegetals, així com els ocells i les papallones tenen la possibilitat de moure's, tot el que és vegetal no, s'assiga a terra i aquí estem. Llavors, poden controlar la seva fisiologia un any evitant la floració o perdent les fulles abans d'hora o el que sigui, però a llarg termini és el que ha passat a aquests 3 anys de sequeres, que hi ha hagut un impacte tremendo a molts indrets. Llavors, arran de tot això i per aquesta justificació, nosaltres en 2013 creem la xarxa FENOCAT com una xarxa de ciència ciutadana per totes aquelles persones que estan convidats que hi vulguin formar part. I llavors, l'Organització Mundial de Meteorologia ja tenia feta com unes llines mestres o unes guies per com fer observacions de fenologia vegetal, de manera que els diferents serveis meteorològics que facin observacions fenològiques puguin homologar les seves observacions. Nosaltres consultem a la gent que en sap més que nosaltres i llavors ens hi preguntem, a part de les espècies vegetals que nosaltres restriem, ens ha donat la Institució Catalana d'Història Natural, quines papallones voldríem triar o podrien ser interessants d'estudi, ens ha donat la gent del Català i Butterfly Monitoring Scheme, el Museu de Granollers, que són molt potents, i pel tema dels ocells, l'Institut Català d'Ornitologia. En el cas dels ocells, de les 300 i pico espècies que hi ha aquí a Catalunya, ens van limitar una llista de 14, a les papallones de les 210 de ropanoses d'espècies diurnes ens l'han reduït a 6, i l'Institució Catalana d'Història Natural van fer un combinat d'espècies silvestres i conreades que podien ser interessants de fer aquest monitoratge a llarg termini. Actualment, fixeu-vos que la nostra és una xarxa bastant més discreta que la de la XOM, però tenim ja com una 80 d'observadors arreu del territori i, per exemple, en el cas concret del Parc Natural, tenim un observador a Peramea, però clar, Peramea és muntanya baixa. A muntanya mitjana i muntanya alta, fixeu-vos que al Pirineu pràcticament tenim molt poca observació i no tothom observa el mateix. Els altres punts així de mitja muntanya que tindríem serien d'una banda Viella, d'altra banda Viu de Llevata, que és a l'Alta Ribagorça, i després tindríem Puigcerdà, però ja és la Cerdanya plana, no és mitja o alta muntanya. I de seguida veiem els forats que ens caldria omplir, no tenim observador a l'Alt Empordà, no tenim observadors a la Noguera, i en canvi sí que a tot el que seria Barcelona, àrea metropolitana i litoral, és molt més fàcil trobar voluntaris.
La nostra metodologia és molt senzilla, no? O sigui, el primer seria triar un lloc, posem per a cas, planes de sorra, fem-ho fàcil. Del catàleg que ara us ensenyaré es tria una o més espècies, el que vulguem monitorar, sí, ja? Ups, vale. El que volem monitorar i a partir d'aquí, donats d'alta a una web fenològica, s'incorporarien les dades directament. Plantes, observaríem tot això. Aquí, al Parc Natural del Pirineu, potser no hi ha plantes com estepa blanca, que és més de terres baixes, però segur que encara hi haurà farigola. He vist, aquí mateix que hi havia sauquers, que hi havia encara roselles, hi ha alzines, i a mitja i alta muntanya, el freixe i el faig són superinteressants d'estudiar. Arbres fruiters, també conreats. Espècies d'ocells, aquestes d'aquí, hem triat, a l'ICONS va triar espècies migradores per veure com variaven aquests patrons de migració al llarg del temps, i per les cucs i per les papallones aquestes altres. M'apreto una mica. Això és una pantallazo de la nostra web. Torna-hi. Aquí amb un usuari t'apareix ja el que tu observes perquè puguis introduir les observacions, i aquí tens també la possibilitat de comparar amb altres observadors propers que estiguin mirant el mateix que tu. Tenim fins a la data aquest 1.300.000 dades en què treballem. Treballem amb sèries fenològiques, quantes més llargues millor, en la condició que siguin contínues i de qualitat. En el període que analitzem és des del 2013, i el que cerquem és buscar tendències. I aquestes tendències les mostrem a través de gràfiques. Per exemple, en aquest cas, la floració de l'alzina des del 2013, va haver una calorada tremenda del 2017, cosa que va fer que s'adelantés molt la floració. El que us deia abans, responen a la climatologia, i pel que fa a la maduració dels glans, quan canvien de color verd a marró, sembla que hi hagi un cert retard, però encara no són estadísticament significatius. Això mateix ho podem aplicar als ocells que monitorem, i si veiem algunes oscil·lacions en l'oreneta de vulgar i en el falciot negre, que pràcticament es manté molt més invariable, no detectem encara canvis que siguin estadísticament significatius. Recomanacions i propostes per l'equip gestor del parc. Entenem que la fonologia és un buit de coneixement, fixeu-vos altra vegada en el mapa, i per nosaltres és molt bona eina per valorar l'impacte i les conseqüències del canvi climàtic, perquè dius, sí, el canvi climàtic afecta les espècies d'ocells i de papallones, però com? En quina mesura? De quina manera podem valorar tot això, no? Aquests 3 anys ens han anat molt bé per valorar els efectes de la sequera. Els observadors ens deien, mira, l'alzina que estava monitorant jo, va i se'n va mort, no? Però bueno, va molt bé també per quantificar aquestes coses. L'avantatge d'incorporar el Parc Natural de la Pirineu a la FENOCAT seria omplir d'una banda buits a mitja i alta muntanya, que és el que ens interessaria, i alhora garantir la continuïtat de les observacions, perquè mentre segueixi existint el parc, les persones ens jubilem, ens mudem o traspassem, però els ens segueixen endavant. I justament la incorporació del parc pensem que seria un win-win per a totes dues entitats, nosaltres i el servei meteorològic. I a Parell-Llestí, moltes gràcies als observadors de la FENOCAT per la seva tasca desinteressada i col·laboració, i al parc per mostrar l'interès i donar-nos l'oportunitat d'explicar la xarxa. Una pregunta? Jo més que una pregunta, el que volia és animar el públic assistent a poder participar en aquestes dues xarxes de seguiment. Veieu que tenim buits de coneixement. Jo, si teniu ganes i temps, pot ser molt útil. Sí, una pregunta. Quan feu seguiments de xarxes vegetals, feu un individu concret? Sí, ha de ser un individu concret. No es tracta de fer, com et diria jo, un concurs de veure qui floreix abans, sinó de veure l'evolució d'una espècie en concret i d'un individu en concret. Un individu... Perquè tu triïs, o sigui, tu dius, jo què sé, t'invento, aquí a l'entorn hi hagués un fet monumental i tu dius, aquí o aquest, perquè la fenologia depèn, això sí, moltes vegades de el que nosaltres anomenem les metadades, que és on està aquest individu, no? Llavors no tenen la mateixa resposta fenològica un que estigui en un solell que en una obaga, un que estigui exposat al vent, un que estigui completament enclotat, i llavors totes aquestes coses fan que diguis, bueno, si hem de comparar dades, hem de comparar les dades d'un únic individu de la mateixa espècie, i per exemple, si després vols fer comparacions entre la floració dels ametllers del Penedès amb la de Terra Alta o amb la de la Cerdanya, doncs puguis tenir això, dades comparables. No ho he dit, ha aparegut un momentet
en una pàgina hi ha un projecte europeu, el PEP 725, que és una base de dades fenològica paneuropea. I tots els organismes meteorològics que tenen base de dades fenològica, particularment de vegetals, les aboquen allà. De tal manera que si una persona que estudia els fajos a Escandinàvia o a Alemanya vol comparar amb què passa amb els fajos del sud d'Europa, tingui l'opció de poder pescar les dades. Tot el que concepte. Sí, jo tenia un dubte. En el tema dels papallones, com es fa el seguiment? He vist que heu parlat de l'OMS, jo col·laborava i que ens donaven com un parc i tot el seguiment d'aquests papallones, però en aquest cas... Aquí hi ha dues coses dues diferències principals pel que fa a la metodologia. El CBMS vol un inventari complet de tot el que tu facis en el teu transecte. Delimites una zona, 2,5 metres per cada banda, i el que vagis veient en aquell transecte entre el març i el setembre és el que incorpores tu a la teva base de dades. Nosaltres ens limitem a aquestes 6 espècies. I no en un transecte, sinó que la nostra, no sé si mai seria la paraula adequada, la nostra resolució espacial és el municipi. O sigui, si jo, no sé, estic a Esterri d'Àneu, tot el que vegi dins del municipi d'Esterri d'Àneu ho dono per bo perquè fa la papallona. Si jo veig una llimonera, una cleopatra o de les 6 que nosaltres monitorem. Té particular interès al Parc Natural de la Pirineu perquè una de les que no tenim cap dada és l'Apolo i justament com que és una que només es dona a molt alta muntanya, interessa molt tenir dades. Al final penses, tot allò que us he ensenyat aquelles gràfiques al començament d'anomalies de temperatura i precipitació és el que acaba afectant les comunitats i a tots els que hi viuen. Llavors, si, per exemple, amb aquestes temperatures, una de les coses que s'està veient de seguida és una reducció del mantell nival, suposo que ara els companys de Lleus i Cal expliquen alguna cosa, s'està reduint a tot arreu, doncs clar, això té un impacte evident, jo què sé, per la gestió de la perdivival, per exemple. Llavors, això també afecta a totes les altres. I pel que fa a les papallones és només detectar la presència. Al final el que volem és tenir sèries de dades, en el cas concret de les papallones, i veure si, per exemple, els períodes de vol s'han avançat. Si abans una que emergia, m'invento, a meitat d'abril, ara està emergint a meitat de març. I sobretot un altre efecte col·lateral, que hi ha un vídeo molt bo del creat a YouTube, són el que s'anomenen les asincronies. És a dir, si la climatologia afecta d'una banda les papallones, però d'altra banda a la seva planta nutrícia, què passa si no es troben? És a dir, emergeix la papallona i ja s'ha emergit la planta de la que s'alimentava. Problema, no? O aquesta mena d'interaccions, clar, l'afectació és diferent, no? I llavors, si afegim la sequera i altres coses, hi ha el butlletí del CPMS parla particularment de l'impacte de la sequera. Perquè no els hi doneu, per exemple, un límit de temps que s'hagin de passar pel municipi. Ho dic perquè, per exemple, si tens per dir alguna cosa més llarg, que s'està tot el dia passant-se per un municipi, potser veurà aquesta papallona concreta o aquesta espècie, però algú altre que no té tant temps, en un altre indret, no la trobarà precisament perquè no s'està passant al municipi. A veure, nosaltres el que volem és, clar, el que volem fer és seguir la fenologia al llarg de l'any. El que demanem és que cadascú dintre de la seva, entre cometes, passejada fenològica, perquè en el meu cas concret jo combino les espècies vegetals amb les animals. Llavors, quan surto del casc urbà d'on jo visc, ja he deixat enrere les orenetes cuablanques i les orenetes vulgars i el falciot que veig en el meu casc urbà i començo el meu trànsit. Quan arribo per la zona aquesta com a les afores de Collserola, de més matoller i tal, és quan veig les papallones i a més, com que tinc la foto dels meus individus de ser on està la meva alzina, el meu ars blanc i el meu no sé què, en aquest transecte és quan m'apareixen les papallones, en el meu municipi. Si jo, que visc a Sant Feliu de Llobregat, veig la papallona o l'ocell o una floració a Molins de Rei, entre cometes no em val. Em dóna la idea de dir, fixa't, ja estan florint els cirerers, no? Però no la noto com a observació pròpia. Però cada quan? La intenció seria fer una passejada d'aquestes, clar. També depèn si monitores, per exemple, papallones o ocells, amb que facis un parell de vegades a la setmana ja està bé, perquè vas veient el què, no? Si segueixes, per exemple, què sé jo, un cirerer i veus que està a punt de florir i no et tornes a passar fins al cap de 3 setmanes, ja s'hauran nascut les flors i haurem perdut aquells intervals. Llavors, quan tu mateix vas veient el teu arbre, entre cometes, justament veus que, mira, està a punt de brotar el faig, o el freixa, o ara està a punt de florir la farigola, no? Saps que tens això i després ja, entre cometes, fins que no faci llavors o fruit o el que sigui, tens aquell interval que sí, que seguim demanant que s'introdueixin dades, però justament per posar ja ha passat la fenofase, no la donem com a que està passant en aquest moment. La intenció en el cas de les plantes és
tenir intervals de, jo què sé, el que dura la maduració, doncs veure com es mouen aquests intervals en el temps, no? És a dir, un dels gremis que més ha patit últimament, no? I que són superconscients del tema, és tot el gremi del raïm i del vi. Gent que nosaltres hem parlat, sobretot al Penedès, et diuen que les tasques de maduració o de collida que ells feien a meitat d'agost, que és quan les festes majors es derivaven de les collites i tot això, ho estem fent ara la segona o tercera setmana de juliol, sobretot per les varietats més europees, tot allò que abans estava de moda de cabernets, chardonnays i tot el d'allò. És un dels motius pel qual s'estan tornant a recuperar varietats autòctones pròpies de l'Inatet, no? I les bodegues potents i que s'ho permeten, com que la vinya justament et demana també períodes de fred, doncs estan comprant terrenys cap al nord per seguir plantant. Sí. Sort, àreu, no? Àreu, teniu vinya. Sí. Us imaginen, no? Per compensar aquestes hores de fred que no donen això. Clar, quan tu penses que s'està fent, no ho sé, un estadi fenològic de la vinya, no? I estàs en temperatures nocturnes de 30 graus que dèiem abans, doncs això acaba, jo què sé. I si afegeix la sequera i tota la resta, doncs sí, és un festival. Hi ha alguna altra pregunta superràpida? Moltes gràcies per l'atenció.